aquesta gala d'exhibició farem una coreografia conjunta de la ciutat preparada per Patrick Martell. I a continuació, amb tots els patinadores i parejas participantes en esta gala d'exhibició, realitzarem una coreografia conjunta de despedida preparada per Patrick Martell. And now, ladies and gentlemen, all skaters and pairs taking part in this exhibition gala will perform the same farewell choreography prepared by Patrick Martell.